Hola i benvinguts en aquest nou Grammar Video. Avui concretament parlarem sobre els comparatius i superlatius, comparatives and superlatives. Què és un comparatiu? Doncs un comparatiu és com un trosset de paraula que ho afegeixes en un adjectiu per expressar la idea de més. Per exemple, tu tens una paraula, un adjectiu que es diu fast. Fast vol dir ràpid, fast. Si tu li afegeixes ER, aquest trosset de paraula, et queda faster. Si fast vol dir ràpid, faster vol dir més ràpid. Per exemple, my car is fast. El meu cotxe és ràpid. Si tu ara el vols comparar amb un altre cotxe, una altra frase seria but his car is faster. Però el seu cotxe és més ràpid. Per tant, fem servir la forma comparativa per comparar una cosa amb una altra. D'acord? Com es fan els comparatius dels adjectius? Doncs depèn de l'adjectiu, si és llarg, si té més d'una síl·laba, si és curt, si acaba amb Y, etc. Per exemple, quan tenim un adjectiu que és curt, que s'escriu que és d'una síl·laba, per exemple, long, li afegim ER i ens queda longer. Long, llarg, longer, més llarg. Quan tenim un adjectiu que acaba amb Y, com per exemple funny, doncs la Y cau i afegim IER. Funnier. Funny vol dir divertit, funnier, més divertit. Quan tenim un adjectiu que té 2 o 3 síl·labes, com per exemple modern, modern, té 2 síl·labes, modern, doncs el comparatiu no es fa afegint ER, sinó que s'afegeix more al davant i ens queda more modern. D'acord? Ho tornaré a repetir fins aquí. Quan tenim un adjectiu curt d'una síl·laba, afegim ER per fer el comparatiu. Long, llarg. Longer, més llarg. Quan tenim un adjectiu que acaba amb Y, com funny, la Y la traiem i afegim I llatina ER. Funny, divertit. Funnier, més divertit. Quan tenim un adjectiu de 2 o 3 síl·labes, afegim al davant more, more modern, més modern. I finalment, quan tenim un adjectiu que es diu que és irregular, irregulars no n'hi ha molts. Un és good, good vol dir bo. Doncs, el comparatiu de bo seria millor. Una cosa que és bona, més bona és el mateix que dir millor. Doncs és una paraula totalment diferent. En lloc de good es diu better. I d'això se'n diu comparatius irregulars. I te'ls has d'aprendre de memòria, d'acord? Més o menys, aquestes serien les 4 situacions amb les que trobaries per fer el comparatiu, d'acord? Per comparar una cosa amb una altra. Què vol dir el superlatiu? Hem parlat del comparatiu i ara el superlatiu. Doncs el superlatiu és quan tu compares una cosa amb totes les altres, d'acord? No una cosa amb una altra, sinó d'un grup de coses, una és la que sobresurt per alguna qualitat. Per exemple, fast. Us en recordeu? Volia dir ràpid. Fast. Doncs, si li afegim EST, fastest vol dir el més ràpid. Si recordeu abans, quan afegíem ER era més ràpid. Però aquest és el més ràpid. Per exemple, my car is fast. Your car is fast. But his car is the fastest. Imagineu-vos que esteu comparant 3 cotxes. La primera frase, el meu cotxe és ràpid. La segona, el teu cotxe és ràpid. I la tercera, el seu cotxe és el més ràpid. D'acord? His car is the fastest. Vol dir que de tots és el més ràpid. I per això se'n diu el superlatiu. Doncs el superlatiu també té 4 situacions que corresponen a les mateixes que el comparatiu. D'acord? Quan és un adjectiu curt d'una síl·laba, s'afegeix EST. Long, llarg, longest, el més llarg. Funny, divertit, traiem la Y i EST, funniest, el més divertit. I modern, modern, té 2 síl·labes, per tant, canvia i per davant afegirem most, most modern, el més modern. I finalment good, que és un adjectiu irregular, serà el superlatiu una paraula totalment diferent. En aquest cas, best,
the best, perquè si good vol dir bo, el superlatiu és el millor, the best. Aquí teniu la taula que us resumeix el comparatiu o el superlatiu i us he afegit coses que encara no havien sortit. Quan fem servir el comparatiu, sempre farem servir la paraula than. Fixeu-vos, long, llarg, longer than, més llarg que. Funny, divertit, funnier than, més divertit que. Modern, modern, more modern than, més modern que. Good, bo, better than, millor que. És a dir, el comparatiu sempre es fa afegint ER a l'adjectiu més la paraula than. O afegint more al davant, si és un adjectiu de dues síl·labes o més, i afegint també la paraula a darrere de l'adjectiu than. I aquesta columna és la del superlatiu. Long vol dir llarg. The longest, el més llarg. Per tant, sempre hem d'afegir la paraula the al davant. The és un article. The, el. Funny, divertit. The funniest, el més divertit. Modern, modern. The most modern, el més modern. I the best, el millor. Podeu fer pausa si voleu i podeu copiar aquesta taula que us serveix com a exemple. Aquí teniu una llista d'adjectius que el que podeu fer és fer de cadascun d'ells el comparatiu i el superlatiu. D'acord? Ho feu en un full, trigareu una estoneta repassant cadascuna de les 4 situacions en les que us podeu trobar. Sempre podeu tornar a mirar el vídeo, fer pausa, copiar les notes i intentar fer de cadascuna d'aquestes el comparatiu i el superlatiu. D'acord? I a la següent diapositiva feu pausa i després ho mireu i teniu la solució. Aquí de moment teniu els comparatius. D'acord? I bueno, ara m'agradaria que treballéssim una mica això dels comparatius i superlatius, però d'una manera més pràctica. Fixeu-vos, a partir d'ara veureu dues fotografies, dos dibuixos, ben bé dos dibuixos. I el que hem de fer és comparar els dos dibuixos, fent servir l'adjectiu que hi hagi a dalt de tot. D'acord? En aquest cas és tall. Tall vol dir alt. Aquí teniu dos animals. Aquest d'aquí quin és? Penseu? Molt bé, monkey. I aquest? Giraffe. Són molt fàcils. Doncs ara hem de fer una frase en comparatiu i una frase en superlatiu. A veure, la frase en superlatiu, què serà? Doncs si tall vol dir alt, quin és el més alt dels dos? La girafa, oi? La girafa és la més alta, oi? Doncs la nostra frase serà The giraffe is the tallest. La girafa és the tallest, perquè com que estem comparant-la dels dos, la que més és el superlatiu, doncs hem d'afegir EST a tall, que és l'adjectiu. The giraffe is the tallest. D'acord? I ara el que hem de fer és el comparatiu. Per comparar, també farem servir tall i què haurem de dir? Doncs que la girafa és més alta que el mico. D'acord? Per tant, la frase serà The giraffe is taller than the monkey. Si us hi fixeu, pel superlatiu hem fet servir the a davant de l'adjectiu i est. I pel comparatiu hem fet servir er després de l'adjectiu i than. D'acord? Doncs mireu, les següents diapositives que veureu, totes tindran dos animals i heu de fer el mateix. Aneu fent pausa, feu les dues frases i després us corregiu, perquè jo ho vaig fent tot seguit, tot de seguit en el vídeo, d'acord? Doncs vinga, som-hi? Fast. Frog. Ant. The frog is the fastest. The frog is faster than the ant. D'acord? Està clar que la rana és la més ràpida i la rana és més ràpida que la formiga.
D'acord? I aquí teniu les dues frases, en comparatiu i en superlatiu. La primera és la de superlatiu i la de baix és la de comparatiu. Big. Compte que aquesta frase és en plural, Passem primer els noms dels animals. Mice, que és el plural de ratolí, el plural de mouse. Mice, elephants. Recordeu fer pausa, Bueno, doncs la solució seria Elephants are the biggest. Està clar, Tots els animals que hi ha aquí, els elefants són els més grans. The biggest. I si comparem els elefants i els ratolins, elephants are bigger than mice. Els elefants són més grans que els ratolins. Vinga, seguim. Heavy. Heavy vol dir pesat, de pes, que pesa. Quin pesa més? Està clar, no? Quin? Doncs ja sabeu els noms dels animals, però ara n'hi ha només un, Mouse, elephant. Doncs les dues frases seran The elephant is the heaviest. Recordeu que la Y cau i ens queda així. The heaviest és el més pesat, el que pesa més, i The elephant is heavier than the mouse. L'elefant pesa més, és més pesat que el ratolí. D'acord? Bueno, seguim. Recordeu que podeu anar fent pausa i anar copiant els exemples. Dangerous. Dangerous, si fixeu, és un adjectiu llarg. Dangerous. Dangerous. Té més de dues síl·labes, per tant, heu de recordar com es fa el comparatiu i el superlatiu quan l'adjectiu té més de dues síl·labes. Primer mirem a veure quin animal és aquest. Butterfly. I aquest, snake. I les frases seran, evidentment, snake serà més perillosa que la papallona, oi? Doncs ens quedarà The snake is the most dangerous. The most dangerous. Com que dangerous és llarg, fiquem the most al davant. Per fer bé aquests exercicis, les regles us les heu d'estudiar. Això sí que és una qüestió de memoritzar una miqueta, I the snake is more dangerous than the butterfly. Això estem comparant la serp amb la papallona. I la serp és més perillosa que la papallona. Aquesta és la segona frase, d'acord? I bueno, finalment, crec que aquesta és l'última. Aquí tenim ànecs, ducks, i aquí tenim cavalls, horses. Doncs, quin us sembla que és més elegant? Està clar que els cavalls són més elegants que els ànecs, oi? Doncs, la primera frase de superlatiu seria Horses are the most elegant. D'acord? Com que elegant és més de dues síl·labes, doncs es fa així. The most elegant, superlatiu. I comparatiu, horses are more elegant than ducks. Els cavalls són més elegants que els ducks, que els ànecs, d'acord? I bé, Déu-n'hi-do, hi ha hagut bastants frases, força frases aquí, que us serveixen com a exemple, i si no, doncs ja sabeu que podeu fer sempre exercicis a la web, d'acord? En fi, espero que us hagi anat bé aquest vídeo i ens veiem. Recorda, pots fer els exercicis que hi ha a la web i corregir-te. Tens la solució amb àudio, jo mateixa et parlo i et dic el perquè de les respostes.